Hola, veïns i veïnes. Bueno, ja estem així, ja estem en campanya electoral. El diumenge tot el món a votar, que són les municipals i les europees, i bueno, pues tenim així els candidats de la ciutat de Vila-real i en aquest cas pues, han volgut convidar al candidat del Partit Popular per Vila-real, don Héctor Folgado. Don Héctor, bona vesprà, com està vostè? Bona vesprà, Paco, encantat. Molt a gust, com sempre, en TV4. Però, vamos, anirà de boli, no? Bueno, pues és veritat, no? que són setmanes intenses. Fa no res hem acabat les festes patronals en hora de Sant Pasqual, que han coincidit en aquesta primera setmana de campanya, i ara pues, acabem en el final de la campanya electoral. Però bé, per als que estem i ens agrada la política, pues, és un temps apassionant, no? De compartir en els veïns el projecte de ciutat i il·lusionant. Nosaltres estem molt il·lusionats en que el proper diumenge els veïns puguen apostar pel canvi i puguem governar de nou la ciutat de Vila-real. Bueno, pues anem a fer un xicotet resum de la campanya que vostès duen i el que estan transmitint als nostres veïns. Bueno, pues els que no han pogut anar a veure'l pel carrer, pues ara estan en casa que van a veure'l el que vostè va proposar als nostres veïns i veïnes per aquest canvi que vostè diu de la ciutat de Vila-real. Bueno, vostè està fent molt d'hincapeu en els impostos. Això com és possible baixar impostos i després com governar el poble? Expliquem-ho. És una molt bona pregunta i una molt bona reflexió. No? La gent, sempre quan dius en campanya electoral o fas alguna proposta respecte als impostos, Paco, és normal que la gent faci aquesta reflexió que tu fas. No? I bueno, ja venen els polítics en campanya electoral a dir que baixaran els impostos. Tots diuen el mateix, sí. És veritat que en Vila-real s'ha donat una situació excepcional i que fa que esta proposta no siga davant d'una proposta en eleccions o una proposta electoral, sinó que al final siga fer justícia en una situació que està passant en Vila-real. Al nostre entendre, i ara te diré alguns números, en Vila-real s'ha fet una forta pujada de la contribució de manera encoberta. I això s'ha produït, entre d'altres, per una falta de revisió dels valors catastrals a la baixa. La contribució, quan un paga la contribució, la paguem en funció del valor de la nostra vivenda. Efectivament. I aquest és el valor catastral. I en funció del valor de la vivenda paguem o més o menys contribució i molts altres impostos. Pues bé, des del gener de 2016, Paco, Vila-real podia haver fet una revisió dels valors catastrals, que se revisen cada 10 anys. Ens tocava, de fet, fer aquesta revisió dels valors catastrals. L'alcalde Benlloc va dir que no la feia, perquè volia seguir recaudant més. I això ha fet que en Vila-real estiguem recaudant ara, o Benlloc estiga recaudant ara, entre 2 i 3 milions d'euros més de lo que recaudava el Partit Popular. L'últim any del Partit Popular, l'últim any que van governar Vila-real, l'any 2011, vam recaudar de tots els veïns 17.890.000 euros. Xifres exactes. Benlloc l'any passat va recaudar 2 milions d'euros més que aquesta recaudació del Partit Popular. I per enguany ha ficat en el pressupost una previsió de recaudar 3 milions d'euros més que aquest últim any del Partit Popular. Per tant, aquesta pujada de contribució encoberta ens pareix injusta. Si és veritat que els veïns van tindre que pagar més quan els valors catastrals eren alts i van tindre que pagar i callar, ara que els valors catastrals han baixat, i així ho diu Catastre, és just que pagarem menys. Això és el que nosaltres plantegem com a primera proposta. Demanar-li al govern d'Espanya que aquesta revisió a la baixa dels valors catastrals s'apliqui ja a Vila-real i que puguem pagar no tan sols menys contribució, perquè els valors catastrals afecten a molts impostos. Pagaríem també menys plusvalia, menys patrimoni, menys impost de successions o de donacions i menys renta, entre altres. Per això la nostra primera proposta en matèria d'impostos seria esta, que al final és fer justícia en els veïns. Bueno, bona contestació. És que moltes vegades, i és el que diem, baixem més impostos, però no expliquem el per què o per què és l'assunt, com vostè està explicant. I a més, Paco, sempre ho diem, però és veritat. Quan millor estan els diners dels nostres veïns és en la seva butxaca, que és on generen economia, perquè al final generant economia i tenint facilitat les empreses per a contratar fa que un poble puga funcionar i puga anar endavant. Per això també una altra de les nostres propostes en matèria d'impostos és algo que també entenem fa justícia en un col·lectiu que en aquest cas són les famílies monoparentals. Les famílies que crien als seus fills un pare o una mare a soles. En Vila-real n'hi ha
bonificacions, n'hi ha descomptes en els impostos per a aquelles famílies que són nombroses, que tenen 3 o més fills. Correcte. Nosaltres ja vam plantejar aquesta proposta també, perquè totes les propostes que ara s'hi expose, la immensa majoria d'elles les hem traslladat a l'equip de govern actual en mocions i ens han dit que no. No és que ens les traguem ara com un comodí de la butxaca. Doncs bé, en les famílies monoparentals nosaltres considerem que si una família nombrosa paga el 50% de la contribució, doncs perquè al tindre més fills té més dificultats per a tirar endavant la seva família, Per supost. nosaltres entenem que també una família monoparental, un pare o una mare a soles, que n'hi ha molts casos, que tenen que tirar endavant 2 o més fills, també estan en una situació de dificultat, perquè només tenen una nòmina o un ingrés i en alguns casos ni això. Ni això. Per tant, nosaltres plantegem una línia d'ajudes també per a que les famílies monoparentals puguen disfrutar de les mateixes ajudes que ja disfruten i que és just les famílies nombroses. Per tant, com dia, són d'una línia de polítiques que van a buscar facilitar a les empreses que vinguin a Vila-real a implantar-se. Per tant, menys impostos per a que puguen tindre facilitats a vindre. Fer justícia social en este i molts altres casos. I al final fer justícia en els veïns en la contribució, que ara estan pagant la contribució més alta en la història de Vila-real. Bueno, canviem el tema perquè... Ara ja això ja queda clar. Perquè vostès moltes vegades per Facebook i per les xarxes socials fan fotos de lo bruta que està la ciutat de Vila-real. I, en veritat, aquestes festes s'ha vist també que també els ciutadans són una miqueta... ajuden molt a embrutar, no? Però també hem vist que la marxa de la neteja no pareix que vagi tan ràpida com en principi als ciutadans ens agradaria. Jo crec que la frase que està en el cap de moltíssima gent, no? Que és una frase que escoltes molt, és la de que Vila-real està més bruta i abandonada que mai. I és veritat, no? Jo crec que ens ha passat a tots. El primer que hem de dir és que, com tu dius, Paco, és cert que és cosa de tots. El primer element fonamental per a que la ciutat estigui neta és que tots els ciutadans la mantinguem neta. Claro. Partim d'aquesta base. Però això no pot ser l'excusa per a no netejar el que correspon. Ara encontrem què està passant això, no? Que quan a l'alcalde li demostres que Vila-real està més bruta i abandonada que mai, sempre culpa els veïns. En aquest cas no és així. Mira, els 2 contrats que n'hi ha ara en Vila-real, el contrat de neteja viària i el contrat de recollida de basures, són 2 contrats que va fer el Partit Popular, que van fer nosaltres, però que van fer nosaltres ja fa molts anys, en una altra realitat, en un Vila-real diferent, on encara hi havia zones per desenvolupar, on hi havia gent, per exemple, la partida Madrigal no era el que després s'ha anat convertint. I aquests contrats, que van ser bons en el seu dia, tenien unes millores que permetien atendre les necessitats de Vila-real. I aquestes millores han anat acabant-se i el contracte ha anat quedant obsolet. I avui ens hem donat compte que prorrogar aquests contrats fa que no tinguem a Vila-real atesa com deuria en matèria de neteja. Què hem anat plantejant del Partit Popular? Traure nous els contrats de neteja, traure nou el contracte de recollida de basures per a que s'atenguen les necessitats reals de Vila-real. Per ficar-te algun exemple, n'hi ha zones del poble, Paco, on no passa la recollida de basures tots els dies. Això és un problema d'olors, és un problema de salubritat, és un problema en aquestes zones greu. Després veiem com en massa freqüència els contenidors de reciclatge estan saturats. Li estem demanant als veïns que facin un exercici de reciclar i quan arriben en la seva bosseta al contenedor se donen compte que està ple i que no poden depositar allí els seus residus. Al final nosaltres el que considerem és que cal adaptar les necessitats actuals a la recollida. Quan aquest problema se va fer més greu i la gent ho dia al carrer, que el poble estava brut, ens va passar el de sempre. Va eixir l'alcalde i va dir que anava a fer un plan que seria Vila-real més neta, que anava a invertir 300.000 euros, que anava a donar prèmits als barris més nets, que anava a ficar un ecoparc mòbil, que anava a tindre unes patrulles especials per a la recollida d'excrements, que anava a tindre unes patrulles especials de revisar els contenedors de matí. De tot això que t'ha dit i se va prometre en premsa, no s'ha fet absolutament res. I nosaltres, per tant, el que volem és donar-li coherència. Sabem que els contrats van ser bons, ara han caducat, són obsolets, i el Partit Popular el que farem serà treballar en uns nous contrats que de la mà dels veïns facin que Vila-real pugui estar neta. Ja veurem, perquè, clar, jo és que veig els camions de la neteja i veig a la gent que està granant per ahí, però una persona davant.
quan fa temps ves que n'hi havia gent i que notaves que estaven netejant. Això serà que perquè, com és el mateix contracte, no poden contractar a més gent, no? O alguna cosa així, serà? Sí, i a més passa molt en el que te deia de les millores, no? Que és quan una empresa puja per quedar-se un contracte, puja en preu i puja també en millores. Pues, per exemple, este contracte tenia moltes hores extra de neteja. I entonces, durant els primers anys, veies molta més gent perquè podies tirar d'aquesta bossa d'hores. I aquestes hores van anar acabant-se i ara el contracte ha quedat insuficient. I és veritat que una de les coses que més detecta la gent és que les barredores que se veien i la gent netejant en la granera i revisant les papeleres, pues ara se veu molta menys de la que possiblement seria necessària. Què té que fer un equip de govern responsable? Pues denunciar el contracte. El contracte tenia un plaç i després se pot anar prorrogant. Però si tu veus que ja el contracte no te val, el que tens que fer és denunciar el contracte i traure'n un nou. L'alcalde diu, vostès el que volen és que les empreses guanyen molts diners. No, nosaltres el que volem és adaptar el servei a les necessitats reals del poble, que avui estan per baix. De fet, el mateix alcalde ho reconeix quan diu que va a incrementar en 300.000 euros i després no ho fa. Reconeix que el contracte és insuficient. Així mateix, a Paco, Vila-real està gastant-se més diners en publicitat i propaganda que en netejar el poble. Això és un dato que jo crec que a qualsevol que li l'expliques demostra o confirma que ens preocupa més el titular que el treball efectiu a peu de carrer. Canviem de tema, perquè així parlarem una miqueta de tots els temes que vostès volen transmetre als nostres veïnats. El manteniment de la ciutat. És que... Pues també, el manteniment hem tingut... Ara vam podar farà 6 mesos. Vam estar 2 anys sense que podaren els arbres i jo crec que recordaràs, Paco, tant a les xarxes socials com pel carrer, la gent que te dia que allò no podia ser, no? Les moreres que havien tacat el camí l'ermita era una vergonya, com havia estat tot el camí l'ermita brut, que la gent s'apegava perquè no s'havia tret el contracte i s'havia estat 2 anys sense podar els arbres. Però el mateix passa i ha passat en els camins rurals. Els camins rurals pareixen en Vila-real una zona de guerra, uns camins que han estat completament oblidats i que ja no és una cosa estètica, no és una qüestió de comoditat, és una qüestió ja de seguretat de tots els veïns que transiten per els camins rurals i que poden tindre problemes no llevant en el cotxe, sinó anant en moto o en bicicleta en zones que estan de veritat malament. Jo me compromet, i així n'ho he anunciat, en impulsar un pla plurianual, que és el que feia el Partit Popular quan governava, de manera que tots els anys hi ha una inversió i sempre estan els camins rurals en perfecte estat. Com anem a finançar-ho, no? Per allò que diem, com anem a pagar allò que prometeu? Doncs en aquest cas d'una manera molt clara. Nosaltres el que farem serà destinar tots els anys 300.000 euros als camins rurals. De manera que cada legislatura haurem invertit 1.200.000 euros. I aquests 300.000 euros hi seran de la contribució rústica, de lo que paguen els veïns per els horts, per tant, 150.000 euros és el que recauda aproximadament l'Ajuntament de contribució rústica i 150.000 euros que fica la Diputació de Castelló tots els anys a fondo perdut per a que l'Ajuntament els decidisca gastar en el que vulgui, i que ara està gastant-se en muntar bars en patos que són edificis abandonats ple de rates. Entre els 150.000 euros de l'IBI rústic i els 150.000 euros de la Diputació, sense fer cap esforç extraordinari, cada legislatura podrem gastar 1.200.000 euros en què els nostres camins rurals estiguen en perfecte estat de revista. Home, això és qüestió de tindre també algun funcionari perquè vagi controlant com van els camins, no? Sí, però hi tens ja no un funcionari. I els rurals, no? Tens el Consell Agrari. El Consell Agrari, si de veritat cregueres en ell i cregueres en la participació dels veïns a través dels consells sectorials, el Consell Agrari li ho ha dit al regidor d'Agricultura i a l'alcalde en innumerables ocasions, tant al senyor Sancho com al senyor Benlloc, ara els dos candidats per Compromís i pel Partit Socialista. I no han anat fent res, possiblement perquè asfaltar els camins rurals no té una foto massa visible, ni és algo que els veïns noten directament en primera mà, no? La medalla no era massa fàcil en aquest cas, i per això possiblement va decidir passar. Nosaltres el que volem és, per a que no siga el polític el que s'asfalta el seu camí rural i deixa els demés sense fer, el que volem és que siguin el Consell Agrari, la gent del món agrari, els veïns, els que vagin marcant les prioritats. Ara tenim un informe damunt la taula que diu que al no haver-se fet res els últims anys,
hi ha una necessitat d'inversió de 1.200.000 euros. I d'ahir la xifra que nosaltres donem per tal de solventar el problema que, desgraciadament, s'ha creat en els últims anys. Passem de pàgina. Així, en esta casa han vingut moltes vegades els clubs esportius a queixar-se de les instal·lacions, dels horaris i de que uns estan més afavorits als altres. I vostès han tret, la setmana passada van contar en un dels seus mítings dels clubs esportius que vostès tenen una solució per a ells també. En els clubs esportius, així som ciutat, Vila-real és ciutat de la salut i de l'esport, pese a que ens tanquen ambulatoris i que els clubs esportius estan en una situació molt millorable. Què ens preocupa? I no ens preocupa a nosaltres perquè se'ns ocorrisca, sinó perquè ens ho han traslladat, com a tu, Paco, els clubs esportius. Els clubs esportius, des que l'actual alcalde governa, des que el Partit Socialista està al govern, el primer que van fer en matèria esportiva va ser imposar el tassazo que nosaltres diem als clubs esportius. Què vol dir? Que els clubs esportius, des de fa 8 anys, des que governen els socialistes, tenen que pagar per entrenar i competir en les instal·lacions que eren sa casa. Això és algo que no passa en ningun altre col·lectiu del poble. Les associacions de veïns tenen una casa de barri que és de l'Ajuntament i no paguen per ella. Les associacions culturals tenen les seues seus que no paguen per elles. I així passa en molts col·lectius. El senyor Benlloch va dir que no, que els clubs esportius tenien que pagar inclús per utilitzar el megàfono en una instal·lació esportiva. Això què fa? Pues que dels 150.000 euros que destina l'Ajuntament als clubs esportius, entre tràmits i tasses, arriben als clubs esportius la meitat d'aixòs diners. Dels 150.000 euros que pressuposta l'Ajuntament, als clubs esportius els queda al final la meitat, 75.000 euros. Per tant, nosaltres volem canviar aquestes dues coses. Anem a eliminar les tasses, igual que estava quan el Partit Popular governava, que podran utilitzar les seues instal·lacions sense tindre que pagar per elles, perquè creiem que és bo que practiquen esport, perquè al final els clubs el que estan fent és fer pagar a les famílies, als usuaris, i s'increment de tasses. I per tant, d'alguna forma, això se converteix també en un freno per a alguna família a l'hora de poder practicar esport. I la segona, que la tramitació que se fa a l'hora de pagar aquestes ajudes sigui una tramitació àgil, que no costi ni diners ni molt de temps en aplicar-se. Per tant, aquesta serà una de les nostres primeres decisions. En matèria esportiva també portem algo que ho hem presentat, crec que hasta en 3 ocasions, Paco, que és copiar alguna de les coses que el Villarreal fa molt bé. Sap que la ciutat esportiva del Villarreal Club de Futbol i la ciutat esportiva del poble estan juntes, les separa una valla. Una valla, vale. Pues si mires als joves que practiquen esport en la del Villarreal Club de Futbol, te dones compte de que allí hi ha una ambulància a aparcar, per si passa alguna cosa. I després mires en la del poble i veus que allí n'hi ha dibuixat una àrea que fica ambulància, però no n'hi ha res. No n'hi ha res. Això també s'han queixat. Hem demanat en moltes ocasions, hi ha hagut inclús una recollida de firmes dels usuaris de les instal·lacions esportives, que n'hi hagi, com a mínim, una ambulància que estiga reservada per a les instal·lacions esportives. Siga quin siga l'esport. Que estiga localitzable en el CEM, perquè és possiblement la instal·lació millor comunicada, i que si passa alguna cosa en el pavelló Bancaixa, que si passa alguna cosa en el pavelló Zona Nord o allí en aquesta instal·lació, tinguem la seguretat de que de manera immediata i per a atendre aquest servei n'hi ha una ambulància. Doncs bé, ens han dit que no hasta en 3 ocasions. És algo que nosaltres hem tret el cost i que estaria en un cost molt assumible per al poble de Vila-real, al voltant d'uns 30.000 euros a l'any, que ojalà no se tinguera que utilitzar ni una vegada, que ells van dir, bueno, serien uns diners i si això no se gasta, millor que no se gasta. Claro. O sigui, la millor satisfacció serà que no mai faci falta. Però només en que faci falta una vegada, Paco, estarà més que compensar aquesta instal·lació. I després, per últim, una altra de les propostes que portem és atendre una necessitat que els veïns han traslladat també, com és una pista d'atletisme i un velòdrom. En la ciutat esportiva que nosaltres vam plantejar n'hi havia una pista d'atletisme. Ells van modificar el projecte i la van eliminar. Per tant, és una assignatura pendent. Creiem que és necessari. N'hi ha molta gent que practica atletisme, però també que fan triatló i que necessiten aquestes instal·lacions per entrenar, i nosaltres anem a treballar per donar-los, com ja vam fer en altres instal·lacions, també aquesta petició als esportistes de Vila-real. Molt bé, molt bé. El que se queixaven també el club de hockey, que tenen que entrenar fora, tenen que jugar fora, perquè així se va fer un poliportiu
però segur que és xicotet, no? Sí, se va fer el pavelló del barri Melilla, Sí, Melilla. i que se tenia que adaptar, bueno, se va adaptar, però és cert que estan tenint problemes i que tenen que anar a competir per algunes competicions de cert nivell, tenen que anar-se'n a Europesa. Clubs desahuciats ne tenim diversos. L'Sporting Villarreal està jugant en Alqueries, que és algo que jo crec que ens tindria que avergonyir un poc a tots, no? Que tenint instal·lacions, que tinga que anar el club d'atletisme, se'n tinga que anar a entrenar a Castelló, que el club de hockey tinga que anar-se'n a competir a Europesa, que hi hagi clubs de futbol sala que estiguen jugant en Alqueries i que així diguem que som ciutat de l'esport. Doncs bé, jo aposte per utilitzar al màxim les nostres instal·lacions. Crec que se poden fer una molt millor gestió de les instal·lacions, començant per el Centre de Tecnificació Esportiva, que en mans de qualsevol altre alcalde haguera sigut, jo crec que l'orgull de la província, i que desgraciadament, com ells volen convertir-lo en monuments a la mala gestió, doncs està molt mal aprofitat. Per tant, nosaltres anem a treballar perquè tots aquests clubs que han tingut que anar-se'n fora a competir, a entrenar, perquè així el poble no han tingut les instal·lacions que necessitaven, anem a treballar per a que, fent una bona gestió de les que tenim i incrementant en altres, puguen quedar-se a Vila-real els nostres joves esportistes. Sí, perquè ja et dic jo que si venen molts a queixar-se i dic, aneu a la Casa Gran, que som vos tenen que escoltar. Nosaltres sí, ho podem comentar i traiem imatges i tot això, però no és el mateix, no és el mateix. Esta setmana s'ha muntat un guirigall en la zona de les Tasques de Vila-real, perquè de la nit del dia, en el carrer Pare de Molina, se van muntar unes tasquetes i la gent va allí a passar el ratet, no? I ara de moment s'ha muntat un guirigall que s'hi denuncien a l'alcalde, una querella criminal, que els veïns no estan conformes, que els de les tasques tampoc, i vostès van dir que tenien una solució també per això. Bé, nosaltres hem estat, en aquest cas, tot allò que fa referència a la convivència sempre hem d'intentar, jo crec que tant en les festes com fora d'elles, buscar la major convivència entre veïns i espais d'oci. Per supost. Però en aquest cas és veritat que, i crec que se pot donar, com tu has dit, hem tingut la sort que han aparegut en Vila-real unes tasques fruit de l'aposta d'uns empresaris al nostre poble que han concentrat en aquest carrer, jo crec, una oferta d'oci molt sana, molt responsable, respetuosa, en un horari molt acceptable i que han fet que molta gent que fins ara tenia que anar-se'n fora a les tasques de Castelló o altres zones se queden a Vila-real. Nosaltres vam rebre la cridada d'alguns d'estos propietaris alertant-nos ja fa uns mesos que hi havia certa molèstia en algun veí i que l'Ajuntament els estava fent unes promeses que mai se materialitzaven. I que això estava deixant el problema, o estava creant un problema en les tasques que podia anar a majors. Nosaltres ens vam reunir en estos propietaris dels locals i els vam mostrar tot el nostre suport. Nosaltres ja en les tasques de Castelló ha sigut el Partit Popular el que ha anat treballant sempre per defendre-les, perquè entenem que és un espai d'oci molt interessant per a un poble i que ha de continuar. Vam mostrar el nostre suport a les tasques de Vila-real i en el temps ha vingut aquesta sorpresa, que ja els propietaris ens alertaven. Ja ens diuen, si l'alcalde no actua, això acabarà convertint-se en un problema per a tots. I ha sigut així, no? S'ha fet pública la decisió d'uns veïns d'emprendre unes accions contra l'alcalde i de rebot contra uns propietaris que no estan fent res més que apostar per la seva ciutat, que generar un espai d'oci positiu per al poble i que per la desídia de l'alcalde de no generar les ordenances que hagueren pogut permetre regularitzar aquesta zona, ara s'encontren tots en un problema. Nosaltres el que es van dir als propietaris i el que diem avui així és que anem a defendre les tasques com una zona d'oci important per a Vila-real i que seguint els passos que el Partit Popular ha emprès en Castelló, que han permès modificar la llei autonòmica i permetre declarar algunes zones singulars, anem a treballar perquè aquesta singularitat que ha aparegut també a Vila-real pugui perdurar en el temps. I lamentem la situació que la desídia de l'Ajuntament i de l'equip de govern ha portat, perquè al final els perjudicats són tots. Va ser l'equip de govern que s'encontren en una querella damunt, els propietaris que tenen una querella damunt i també els veïns que veuen que el problema no s'està gestionant de la millor manera. I tot això què és? Perquè se tanca massa tard? Perquè si a les 7 de la vesprada la gent se fica allí a veure el carrer i se fica a parlar i quan parlem tots a la vegada sabem que el soroll va més amunt. No crec que a aquestes hores la gent se queixa.
Sí, serà perquè... no és tant un problema de soroll com per el problema de beure. Hi ha una llei autonòmica que és qui regula la beguda o la venda alcohòlica i la beguda al carrer d'alcohol. En festes està més permitit, fora de festes té que ser en terrasses. Ahí se produeix a lo millor alguna distorsió, però la mateixa solució ja la planteja la llei. La llei ja contempla en un punt que se va añadir a proposta del Partit Popular a nivell autonòmic, en el que diu que els ajuntaments podran declarar singulars algunes zones del seu municipi quan se produïsquen fets singulars, com este que estem parlant. I que de manera excepcional aquesta singularitat permetria que se poguera veure en el carrer. Això és el que s'ha treballat en Castelló, que segueixen havent problemes i se segueix treballant, i és el que se hauria d'estar treballant en Vila-real i que no s'ha volgut treballar. Pues a veure si se soluciona entre uns i altres perquè allò... Sí, és un problema que... Que estiguen renyits els veïns, els propietaris i la mateixa gent que va allí a fer-se la cerveseta, pues no està bé. Ja que l'Ajuntament té que ser el punt d'acord, el que sempre faig tot el possible per defensar els interessos del conjunt, de la ciutadania. En aquest cas, ha decidit mirar cap a un altre costat i això ens ha explotat a tots en la cara. Bueno, un tema molt important en totes les ciutats i sobretot també en esta és l'educació. Perquè jo sé que pares i mares i cada un protesta d'una cosa o altra. Vostès què van a fer en l'educació? Mira, nosaltres, l'educació és una àrea que és competència autonòmica, però que nosaltres creiem que els ajuntaments tenen molt a dir. Nosaltres sempre hem defès, Paco, la llibertat dels pares d'elegir l'educació que volen per als seus fills. I anem a treballar per a que en el Consell Escolar Municipal se pugui recuperar el districte únic. Què vol dir el districte únic? Que els pares puguen elegir en llibertat a quin col·legi portar al seu fill de tot Vila-real. Que no estiga condicionat per la zona del poble que viuen. Ara mateixa, els pares tenen més punts si elegissin els col·legis del districte on viuen. Efectivament. I tenen menys punts i, per tant, menys possibilitats d'entrar en els col·legis fora de la seva àrea. Correcte. I això fa que no tingues llibertat per a elegir si vols un col·legi concertat concret o un col·legi públic concret. Per tant, nosaltres no volem que el carrer on estiga la teua vivenda condicioni l'educació del teu fill. Volem que tu, en llibertat, pugues elegir el col·legi del poble que vulguis i que tingues els mateixos punts visques en la zona del poble que visques. Però si era tots i li pegaren pedanas en el José Soriano, no tindria puesto. No, però això, el districte únic ja existia en Vila-real. I aquesta situació, diguem, d'extrem no passava. I quan nosaltres estàvem governant, el 97% dels pares portaven els seus fills en les tres primeres opcions. De fet, crec que en la primera opció el percentatge era altíssim. O sigui que això no passava. És veritat que els pares al final s'organitzen bé, però no volen que ningú els tinga que marcar i es tinga que limitar a on poder portar a estudiar els seus fills. L'altre que nosaltres volem lluitar és perquè vinguin a Vila-real les infraestructures, Paco, que necessita en matèria educativa. En aquests 4 anys no s'ha fet res. S'ha inaugurat un ascensor, que jo convido a la gent a que vegin la foto perquè no cabien tots dins de l'ascensor inaugurant-lo. Segurament era important fer l'ascensor, però no era l'únic. Vila-real necessita un quart d'institut. Els pares que estiguen veient-nos de la zona nord de Vila-real, que porten els seus fills al col·legi Angelina Abad o Botànica al Duc, porten, quan els xiquets acaben la primària, tenen que portar al batxillerat els seus fills al Broc i Llop, perquè no tenen cap col·legi en proximitat. I això són distàncies molt àmplies i que no generen un bon servei per als pares. Nosaltres considerem que Vila-real necessita un quart d'institut i que ha d'anar en la zona nord del poble per a donar proximitat a aquests col·legis que s'han quedat en aquesta zona de Vila-real. Necessitem el gimnàs de Pasqual Nácher, el de Concepción Arenal i el d'Escultor Ortells, que són els únics gimnasos que a nosaltres se'ns va quedar per fer i que ara no s'han atès, perquè volem que tots els xiquets de Vila-real tinguin les mateixes infraestructures educatives en el col·legi que vagin. I fa falta ja que desapareguen els barracons del Carlos Artou, que els xiquets porten estudiant en barracons ja 5 o 6 anys i que no se'ls ha donat una solució, que sempre ens diuen està en tràmit, però que realment no se soluciona. Per tant, en matèria educativa, el que volem és que se torni a apostar per millorar la qualitat educativa dels nostres xiquets. Molt bé. Vostès estan reclamant des del dia que van tancar Torrehermosa, el centre de salut de Torrehermosa, vostès estan reclamant el per què se tanca i si se tanca perquè no s'obre un altre. Perquè, clar, tota la gent
d'aquesta zona n'hi ha que desplaçar-la o a Carinyena o així Al Pilar. al barri del Pilar. Sí, ahí jo I crec han que fet un centre només d'especialitats. és la millor comparació, no?, que se pot fer entre les polítiques del Partit Popular i les que ara han fet el Partit Socialista. I que no crec que ja que siga ni qüestió de polítiques, jo crec que és qüestió de voluntat de governants, no? Jo me recorde el govern de Manolo Vilanova, de l'alcalde Manolo Vilanova, vivia molt obsessionat, i és algo que nosaltres continuem en això, en millorar la qualitat de vida dels veïns oferint-los un servei sanitari en proximitat. I va pelear-hi molt perquè tinguérem un hospital al poble. I jo crec que aquest hospital és possiblement el que ha transformat més Vila-real, la inversió que més ha transformat el nostre poble. No tindre que anar a Castelló o a un altre poble a atendre quan un està mal. Vam construir el centre de salut del Pilar per aproximar els ambulatoris a totes les zones del poble. I per contra, ara ens encontrem que l'única aposta sanitària que s'ha fet en 4 anys per la sanitat en Vila-real ha sigut tancar-nos l'ambulatori, el centre de salut de Torrehermosa. Que està en el centre. Que està en el centre. Deixar-lo llevant d'especialitats. Està en el centre. Que hi ha gent que juga a intentar confundir, no? I diuen, no, jo he passat i està obert. Sí. Que mentirosos són els del PP. No, allí antes hi havia servei d'atenció primària. Correcte. I hi havia 3.000 veïns que tenien els seus metges de capçalera en proximitat. I que inclús el que tindrien que haver fet és ampliar-ho més. I nosaltres sempre hem lluitat també per això. Però, desgraciadament, el que s'ha fet és el contrari. És llevar aquests metges, traslladar-los als altres ambulatoris i fer que gent, per exemple, en la zona que he vist jo, allà a les piscines, tinguem que anar de les piscines a la Bòbila, que és just a l'altra part del poble. Mare de Déu. Entonces, el que volem és, i anem a treballar en això, i anem a ficar a disposició de la Generalitat els terrenys per a que se construïsca en el centre de la ciutat el centre de salut que ens han tancat. I allà on hi ha terrenos. Doncs mira, al costat tenim el mateix espai de l'ambulatori. Sí. I al costat tenim la biblioteca de Solaes. Sí. Una biblioteca que se tindria que haver traslladat ja, o en part, a la biblioteca que se va construir a l'Avinguda Pius XII. Sí. Per tant, redistribuint espais de l'ambulatori actual i de l'edifici contigu de la biblioteca, mantenint la planta baixa com a espai de bibliotecari, d'ahir tens espai suficient per a crear un centre de salut nou en Vila-real per a, sense tindre que fer molta gestió urbanística, poder facilitar aquest espai a la Generalitat Valenciana i tindre ahir terrenys suficients per a fer un nou centre de salut. Bona idea, també. Sí, perquè al final l'edifici de la biblioteca és un edifici que els serveis que hi estan se poden redistribuir adequadament i estem parlant ja de quasi tota una manzana el que hi seria per a un centre de salut per atendre a tot el cor de la ciutat. I al mateix temps això és el que faria, perquè hi ha gent que diu, bueno, i només pensen en el centre de la ciutat i els ambulatoris, el que faria això seria descongestionar els altres. Els altres, clar. Al portar serveis a quedarien menys saturats els altres ambulatoris que ara en alguna ocasió els veïns han pogut comprovar que estan en alguna ocasió prou saturats. Claro, i aquests 3.000 habitants però ahí que n'hi ha per ahí... Els reubicaries allí, no 3.000, ahí ne podries atendre. atendre 5.000 perfectament i podries desaturar el resto d'ambulatoris. Molt bé, molt bé. I en serveis socials? Pues mira, en serveis socials jo crec que el gran compromís ha de ser pagar a temps les ajudes a les entitats socials del nostre poble. És algo que és inadmissible que les ONGs de Vila-real hagin estat 4 anys, Paco, 4 anys sense cobrar les seues ajudes. Que les entitats socials porten 2 anys sense cobrar les seues ajudes. Que les famílies del poble porten 3 anys sense rebre ni un euro de les ajudes a la conciliació familiar a través de les escoles infantils. Per tant, nosaltres, el principal compromís que fem en les entitats socials és atendre les seues necessitats i pagar-los a temps. I se pot pagar a temps. El resto d'administracions paguen a temps, la Diputació paga a temps, els ajuntaments del nostre voltant paguen a temps. Això és agarrar uns compromisos en les bases d'execució del pressupost i en els convenis que se firmen que t'obliguen a complir uns plaços concrets. No és possible que, per exemple, les associacions de veïns, les ajudes del 2018 ja els han dit que no les van a cobrar. Ah, molt bé. I que ara estan buscant-se, inventant-se trampes per a veure com els paguen. A veure si es paguen una excursió, un viatge, si presenten factures d'autobusos i a través d'un altre servei els paguen el que no els han pagat en el 2018. Perquè, clar, les associacions de veïns feien comptes d'uns diners que no els han arribat, que han pagat ells de la seva butxaca i, com molt bé ens van traslladar algunes d'elles en diferents reunions, doncs això els ha generat un problema.
un problema important. I, per tant, jo crec que el més important que podem fer en matèria social, atenent les necessitats del poble, és això. Esta setmana ens reuníem també en Acudim per facilitar un pla per facilitar la inserció social i laboral de les persones, dels veïns, en capacitats diferents. Anem a fer un projecte, si governem, xulíssim en Acudim, per tal de tindre un banc de material ortopèdic on la pròpia gent d'Acudim puguen tindre ahir un lloc de treball i puguen facilitar material ortopèdic a veïns del poble, inclús de la província, perquè la Diputació està disposada a entrar i a participar en un projecte que seria molt xulo. Volem recuperar Vilabeca Integra, que és donar-li una oportunitat a aquests veïns que poden tindre més dificultats a insertar-se en el seu món laboral. Però són molt espavilats. I que, correcte, i que ens ajuden moltíssim, i que quan treballes, jo he tingut la sort de treballar en Cristina, que és una xica de Vila-real que va estar treballant amb nosaltres quan jo era regidor d'Educació, i vaig fer un tàndem magnífic en ella. I Juan Miguel, hi ha moltíssims xiquets que ens han ajudat i que han estat treballant. I que una vegada se fiquen a treballar també és fàcil que després alguna empresa es pugui contratar. L'Ajuntament ha de ser la primera porta també per a aquests veïns que poden tindre dificultats a l'hora d'insertar-se. Se va ficar en la Vilabeca Integra a proposta del Partit Popular i la van eliminar ara farà uns anys. Nosaltres també l'anem a incorporar perquè ens pareix just, o algo també, una idea que a la gent d'Acudim li agradava molt, que és sensibilitzar a la gent. Quan algú aparca mal el cotxe i li multen, l'Ajuntament no vol recaudar diners d'aquesta multa que algú ha aparcat en una rampa i ha generat un problema a algú que va en una caïra de rodes, per exemple. El que volem és sensibilitzar al veí. Per tant, hem agarrat el compromís de que complementarem el conveni en Acudim en la mateixa quantitat de diners que ingressem per aquestes multes d'estacionament que impedeixen l'accessibilitat. I si durant l'any anterior s'han recaudat 10.000 euros en veïns incívics que han fet això, i aquests 10.000 euros els incrementarem al conveni d'Acudim per a que puguen fer, Fina i la seva gent, puguen fer més campanyes per a sensibilitzar millor els veïns per a que aquestes actituds incíviques s'acaben en Vila-real. Però és veritat. Així també tenim en el Camí Real 3 o 4 puestos i quan te descuides els cotxes estan ahí. Hem de lluitar contra això. Però és que hi ha coses que no s'entenen. És que és un minut, sí, però en aquest minut té que esperar-se la persona que no pot passar. Aquest minutet, mira. Si et tocarà a tu, veuries tu com no t'esperaries. Ara ve el més difícil del món. Crear treball. Però com vostès, els polítics, diuen que van a crear treball si el treball ho creuen les empreses? Li has donat la clau, Paco. Has donat en la clau. Què tenim que fer els polítics? Què ha de fer l'Ajuntament? A veure. Ficar l'escenari adequat per a que aquestes empreses que tu parles vulguin vindre a Vila-real. Així, l'Ajuntament no ha de crear treball, ni tampoc ha de crear veïns que visquin de l'ajuda, com en algunes ocasions a alguns partits els ha agradat fer. Jo crec que la millor independència, el que busquen els veïns, no volen tindre que anar a serveis socials. Els veïns volen tindre treball, volen tindre independència, i per tant crear treball, crear aquest escenari és el més important que pot fer un ajuntament. Tenim l'Espai La Vila. L'Espai La Vila són els terrenys que hi ha davant de Porcelanosa, on saben que han hagut diferents projectes, on s'ha deixat escapar l'estació intermodal, que haguera sigut per a Vila-real algo fonamental per al nostre creixement econòmic, social i laboral. Ha sigut una oportunitat perduda històrica, que ens arrepentirem segur en el temps i molt. Però ahí tenim uns terrenys, prop d'1 milió de metres quadrats aprovats com a comercials, que és una àrea que l'Ajuntament de Vila-real hauria d'estar treballant per a que així vingueren empreses. I mira que en tenim de bones. I mira que en Vila-real hi ha empresaris importants que podrien estar apostant. Doncs hi ha que oferir aquests terrenys, hi ha que donar les facilitats per a que ahí s'impulse la creació de noves empreses. A Vila-real, Paco, Vila-real s'ha presentat aquests últims 4 anys a 17,5 milions d'euros d'ajudes europees. 17,5 milions d'euros d'ajudes europees que nosaltres i els altres pobles s'han presentat. Dels 17,5 milions d'euros no hem aconseguit, Paco, ni un euro. 0 euros. Han anat al resto de pobles de la província, s'han repartit 35 milions d'euros. I Vila-real, per l'estratègia seguida, s'ha quedat a 0. Aquest estiu recibíem tots una molt bona notícia, que jo recorde que en el pleno felicitava l'equip de govern perquè s'havien aconseguit 3 milions d'euros de l'IBACE, de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, que anaven a vindre per a millorar els nostres polígons industrials. Això és crear l'escenari adequat.
Jo recorde que en aquell plenari, que era el mes d'agost, els vaig dir hem de treballar molt bé i molt ràpid per a que aquests diners, que són una oportunitat, no se convertisquen en una nova frustració per a Vila-real, que no se perguen aquestes ajudes. Avui ja sabem que d'aquests 3 milions d'euros s'han perdut 2 milions d'euros per el camí perquè no s'havia fet bé la gestió, perquè no s'havia treballat a temps i perquè no s'havia estat tot lo àgil que se tenia que haver estat. Per tant, aquestes oportunitats no se poden perdre per a la millora dels nostres polígons. El mateix en la carretera d'Onda. Tenim paralitzat el nostre principal polígon, que és la carretera d'Onda, sense que li hagin posat ninguna solució. I ara que han decidit actuar en l'últim tramo que quedava per desdoblar, el Partit Popular va desdoblar la carretera d'Onda des del pont de l'autopista hasta Onda i des de Correus hasta l'estació elèctrica. Al senyor Benlloch només li quedaven en estos 8 anys desdoblar el tramo des de l'estació elèctrica al pont de l'autopista. Només tenia que fer això. Doncs bé, va anunciar que ho faria i ara ens hem assabentat que el que va fer és no desdoblar-la, sinó consolidar l'embut i ho deixarà a un únic carril. Ens van prometre la ronda sud-oest en quant pisaren la Generalitat i no han fet la ronda i la que tenen projectada és a un únic carril i acaba en un polígon. No tenen ni connexió en la Nacional 340. Per tant, al final, quan parlem de crear treball, Paco, què és? És crear aquest escenari, és donar les facilitats per a que les empreses de la carretera d'Onda puguen créixer, per a que noves empreses puguen vindre a l'Espai La Vila, davant de Porcelanosa, per a que no se creen embuts a l'hora de moure's per la ciutat de Vila-real. Perquè allò està totalment aparat. Allò està completament abandonat i sí que veus, si t'enteres, que Mercadona ha obert unes noves instal·lacions, la Colmena, en Paterna, en València, que altres empreses estan apostant per Sagunt. Així va parlar que vindria Ikea. Que vindria Ikea. Veus com naix este parc en Castelló al costat d'un altre que perfectament haguera pogut vindre i s'haguera pogut apostar per Vila-real. Però veus que ahí estan els terrenys parats sense que l'equip de govern de l'Ajuntament se preocupi en reunir-se amb els propietaris que van dir que se reunirien i no s'han reunit, en donar facilitats a que allò se puga desenvolupar i que puga vindre i se puga crear treball desenvolupant aquests terrenys. Bueno, ens queden un parell de minutets. I jo el deixo a vostè en la càmera que té enfront per a que li demani el vot, que ara sí que el pot demanar. Sí. Pot demanar el vot als nostres veïns i veïnes que estan escoltant-lo a vostè. A veure quin missatge li envia d'ells. Bé, doncs jo vull agrair-los, si han estat aguantant-nos tota l'entrevista, agrair-los l'interès que han posat per escoltar les nostres propostes. Des del Partit Popular saben que portem 8 anys explicant-los a tots vostès que Vila-real no és aquesta ciutat que avança, aquesta ciutat que ens venen, que avança des de l'equip de govern. Si vostès també compartissin en nosaltres que en aquests 8 anys estan pagant més contribució que mai. Si vostès també consideren com nosaltres, com hem parlat així, que Vila-real està més bruta i abandonada que mai. Si vostès també compartissin en nosaltres el problema de no saber aprofitar les oportunitats de futur, com sempre ha fet esta ciutat. Si vostès també han vist com els han tancat el seu ambulatori i els han enviat a altres centres de salut. Si vostès també han vist que han estat les seues entitats anys sense cobrar les seues ajudes. Jo els demane que fem que això no dure 12 anys. Els demane que facin una aposta pel canvi que representa el Partit Popular, per a que tornem a fer allò que va fer Manolo Vilanova quan va entrar després de 12 anys dels socialistes. Ficar a Vila-real com a capital comarcal, com una ciutat que despunta, com una ciutat que se preocupa per millorar els serveis dels veïns, per millorar la seva qualitat de vida. Perquè aquest Partit Popular, el que tant ara denosta l'actual alcalde, va ser un Partit Popular que va lluitar per transformar la nostra ciutat. I segur que van cometre errors, però que també vam apostar moltíssim perquè la nostra ciutat creixera, perquè vingueren infraestructures que van aportar millor qualitat de vida als nostres veïns. Sabem quins són els problemes que té el nostre poble per davant. Tenim un gran equip per a donar les solucions que Vila-real necessita i tenim un programa il·lusionant que tenim moltíssimes ganes de posar en marxa de la seva mà a partir del 26 de maig. Estem convençuts de que el projecte que ara hi ha a l'Ajuntament és un projecte esgotat i es demana que voten al Partit Popular, que ens voten a l'equip que volem representar el canvi en la ciutat de Vila-real i que junts el fem possible. Senyor Folgado, moltíssimes gràcies per aquesta visita i no res, a veure el diumenge què diuen els veïns i després farem un anàlisi, no li pareix? Ens agrada dir, ho hem dit esta setmana, que els veïns tenen la clau del canvi. En les seues mans està.
ni està en les mans dels polítics, ni dels mitjans de comunicació, No. ni de ningú. Cada veí té la clau del canvi, en les seues mans està i segur que encertaran. Siga quina siga la decisió, segur que encertaran. Pues moltíssimes gràcies. Gràcies, Paco. I vostès, veïns i veïnes, tenim més entrevistes en altres candidats que també ens contaran el seu projecte. I vostès després decidiran a qui volen que representen en la ciutat de Vila-real. Uns minutets de descans i tornem de seguida.